Benvinguts a la Setmana Fructícola. Bé, molt bon dia a totes i a tots. En primer lloc, gràcies per haver-me convidat a fer la inauguració d'aquestes fantàstiques jornades, excusar-me, com no pot ser d'altra manera, pel fet de no poder estar avui entre vosaltres. Bé, sí que hi soc, però hi soc virtualment. En qualsevol cas, esperem que jornades com les que avui presentem es puguin fer en un futur molt pròxim de manera, evidentment, presencial. Deixeu-me, primer de tot, adreçar un profund agraïment a l'IRTA. En aquest cas, a l'IRTA per organitzar i tirar endavant unes jornades com la que avui ens ocupen, en un context gens fàcil, que duraran 2 setmanes, a més, aquestes jornades, i en què s'oferiran més de 15 hores de ponències. Això aviat és dit, però evidentment darrere hi ha una feinada ingent i vull agrair a l'IRTA el fet de l'organització. És una autèntica fira virtual, si em permeteu, en què participaran una quarantena d'empreses. En el sector fructícola català és un sector, i ens ho hem de dir, i ho hem de dir al món, altament competitiu. Els fructicultors catalans des de sempre han estat i ho segueixen sent empresaris amb empenta, fins al punt que en el nostre país és una de les zones més importants de producció de préssec d'Europa i que l'ametlla, per exemple, ha revolucionat el mercat de la fruita seca i de la transformació. Al costat d'aquest sector, val a dir, sempre hi ha estat el nostre institut, sempre hi ha estat l'IRTA, com un soci estratègic, i no només estratègic, sinó també tecnològic, d'un sector excepcional, val a dir, pel seu dinamisme. És essencial, doncs, i alhora també imprescindible, articular una coordinació de la transferència tecnològica, del coneixement, de la recerca i de la innovació del sector perquè pugui ser encara més competitiu i, evidentment, també, com toca i pertoca, més sostenible. Aquest és, doncs, el camí que totes i tots hem de seguir. Una vegada més, doncs, gràcies a totes i a tots per fer possible aquestes jornades, gràcies una vegada més a l'IRTA per la gran feina que desenvolupeu cada dia, que feu diàriament. No m'allargo més, desitjar-vos a tots tota la sort possible, tota la sort del món, donant molts ànims, perquè de ben segur que ens en sortirem, i desitjar-vos unes jornades molt profitoses pel sector. Moltes gràcies. I avui comencem la jornada de l'Ametller i dono pas a Xavi Miarnau, que serà el moderador de la jornada. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Benvinguts a la jornada de l'Ametller. La veritat és que resulta una mica estrany fer una jornada d'Ametller des d'un plató. Els que ens coneixeu sabeu que ens sentim sempre a camp, sempre contents, sempre poder estar i ensenyar els resultats que fem. No obstant, per les mesures Covid, ens veiem obligats a fer-ho en sala, en plató. Intentarem desenvolupar-nos el millor possible i esperem que aquesta jornada us agradi i intentarem esforçar-nos al màxim possible. La veritat que enguany la nostra jornada la volem dedicar a analitzar i a comparar les nostres varietats respecte a les varietats americanes. Últimament s'està plantejant si incorporem les varietats americanes al nostre mercat i fins i tot als nostres agricultors. Però també us he de dir que des dels Estats Units d'altres països estan pensant d'incorporar les nostres varietats. Per això, avui hem preparat 3 ponències de 20 minuts cadascuna d'elles i després, al finalitzar, 20 minuts d'un torn de preguntes. Si voleu fer preguntes, podeu fer-ho enviant un correu electrònic a jornades@irta.cat. Jo, sense més dilació, la primera xerrada em toca a mi, la primera ponència, i la idea durant aquest matí és parlar d'agronomia, parlar d'aspectes fitosanitaris i parlar de mercat. Jo ja m'avanço amb la primera pregunta que llancem aquest matí i que intentarem resoldre. Les varietats d'ametlla espanyoles poden fer front productiva i agronòmicament a les americanes? Jo, si em deixeu fer, ja faig una mica d'espoiler. Sí, jo crec que sí. Però deixeu-me que faci la xerrada, anem analitzant i veurem el per què sí o el per què no, els pros i contres. Primer de tot, quines són les varietats americanes? Bé, aquí teniu, no en parell, la varietat
reina. El 40% del volum productiu dels Estats Units és non-parell, però tot i així hi ha altres varietats. Altres varietats com Carmel, Butte, Padre, Mission, Fritz, totes aquestes altres varietats són complements, són varietats pol·linitzadores de la non-parell, que és la reina. I des d'on surt? Doncs principalment, més del 80% de la producció mundial està concentrada a Califòrnia. I des de Califòrnia, sens dubte, que dominen el mercat. I non-parell, podríem dir que és la reina del mercat. La qüestió que em plantejo és, per què non-parell domina el món? És la millor? És la varietat que produeix més? Agronòmicament, té un atribut interessant que li podem atribuir a la varietat? És més saludable? És més guapa? És més bonica? Aquestes són les preguntes que intentarem resoldre, però fixeu-vos, jo crec que està clar que domina el món perquè és la més plantada. I com que és la més plantada, hi ha més producció. Si veiem la relació entre la producció mundial de non-parell i les produccions de les nostres varietats, estem parlant 10 cops més. Per tant, domina el món perquè és la més plantada i perquè hi ha més producció, d'acord? I aquesta és la gran força d'aquesta varietat. Però, abans de tot, jo crec que tots ja sabem coses de non-parell. I què sabem del cert de non-parell i què sabem que no ens agrada, d'acord? Bé, non-parell és una varietat de floració primerenca. Per tant, podem tenir problemes de gelades. És una varietat autoestèril. Necessita abelles i varietats pol·linitzadores. A més, és una varietat de closca tova que implica certs problemes de plagues i malalties. I, a més, tenim certs problemes a l'hora d'emmagatzemar. Per tant, això ja és un background que té aquesta varietat que presenta aquest tipus de varietats de closca tova. Però nosaltres, com a IRTA, com a investigadors, com a experimentadors, sempre volem saber més. I, per tant, ens plantegem les preguntes inicials. Produeix més aquesta varietat? Agronòmicament té alguna cosa interessant? És més saludable, més bonica? Bé, jo amb aquesta xerrada intentaré resoldre si produeix més o produeixen més les nostres o si agronòmicament ens interessa menys o més. Per tant, què vàrem fer? Nosaltres, el 2015, el juny del 2015, vàrem plantar un assaig a la nostra finca experimental de les Borges Blanques. Tenim una parcel·la d'assaig aproximadament 3/4, 1/4, una hectàrea sencera, amb diferents varietats. Aquí veieu una mica el resum de l'assaig. Com a varietats americanes tenim non-parell, Monterrey i Fritz, i, com no, la varietat europea elegida és Bairo. Per nosaltres és la varietat de referència en el cas de l'IRTA. És clar, és un disseny de blocs a l'atzar, amb 3 repeticions, 11 arbres per cada bloc i varietat, i sens dubte que aquí avaluem tot. Avaluem vigor, floració, maduració, producció, tot allò que puguem medir i avaluar. Aquí a la foto de dalt podem veure Monterrey i la varietat Bairo amb diferent decalatge de floració i a la fotografia de baix podem veure el tipus de terreny que tenim. És un terreny franc argilós molt profund, aquí vam tindre un desmunts de terra i per això podem veure el perfil sencer de l'assaig, de la parcel·la d'assaig. Bé, aquest és el plantejament de l'assaig i quins resultats hem obtingut. Bé, la primera qüestió és la floració. Sabem que són primerenques, però fins quants o quants dies floreixen abans? Bé, aquí tenim la data de floració de Fritz, Monterrey, non-parell i Bairo. Fixem-nos que les 3 varietats analitzades americanes floreixen entre el 2 i el 3 de març. Fixem-nos que Bairo se'ns va al 7 i al 8 de març. Estem parlant d'una mitjana de 5 dies, més o menys 2. Per què? Perquè, per exemple, enguany, aquesta campanya 2020, hi ha hagut una setmana de diferència. Són dades ja de 3 campanyes, del 18, 19, 20, per tant, una primera conclusió, sí, són varietats de floració molt més primerenca i en certes zones on tenim problemes de gelades pot ser un risc plantar aquestes varietats. I en qüestió de maduració, fixem-nos, aquí tenim una figura des de finals d'agost fins a finals d'octubre hi ha un gran decalatge. Entre una non-parell, que és la primera en què ens madura, nosaltres madurem
Nosaltres avaluem la maduració com quan els fruits estan més del 75% amb el mesocarpi obert, també són dades de 3 campanyes, i fixem-nos que estem parlant que non-parell madura a principis de setembre, després vindria Bairo a mig setembre, però després hi ha un gran decalatge respecte a Fritz i a Monterrey. Estem parlant de maduracions molt tardanes i maduracions que poden coincidir amb pluges. Pot ser un problema aquest decalatge? Sí. Tot i així, non-parell, fixem-nos que és una de les varietats més primerenques a l'hora de florir. Estem parlant d'un mes sencer de diferència. I si anem a veure el vigor, fixem-nos, jo crec que aquí ja veiem clarament, tenim la varietat Bairo, non-parell, les 4 varietats, cada columna o cada barra representa el creixement en secció de tronc de cada any, estem parlant fins al 2017, fins al 2018, fins al 2019, i fixem-nos que Bairo, respecte a la resta de varietats, té un 40% menys de vigor. Sí, tant non-parell, Fritz, Monterrey tenen un vigor molt més elevat que Bairo, que fa que abans compleixin aquest volum productiu que normalment ens interessa arribar-hi ràpid. Si ens n'anem al volum, fixeu-vos, aquí a la figura podem veure el volum productiu per arbre en cada varietat. Té la mateixa relació. Non-parell respecte de Bairo té el 50% més de volum. Per tant, tenim ara en aquest moment, sense veure les dades productives, ja podem dir que sí que les varietats americanes tenen un volum productiu més gran abans que Bairo. La qüestió és si seran igual o més eficients que Bairo, d'acord? I aquí està la producció, que al final és el que ens interessa a tots. Aquí podem veure la producció del 2018, la producció del 2019, 20 i l'acumulat. No m'interessa tant ensenyar-vos els números concrets, sinó ensenyar-vos una mica la relació. Primer tenim non-parell, després tenim Fritz, després tenim Bairo i després podem veure la producció de Monterrey. Tot i que Monterrey comença una mica més amb una producció més baixa, fixem-nos que al cap dels anys és la que produeix més. I quina produeix menys? Non-parell. I Bairo on està? Bairo està al mig. És la segona varietat més productiva de l'assaig. I fixem-nos que en l'acumulat estem parlant de produccions de 5.400 quilos de gra en 3 anys acumulats. I si ens fixem en les dades promig, el 2018 és el tercer any, la collita del tercer any, estem parlant d'uns 800 quilos de gra, la collita del quart any, 1.900 quilos de gra, el 2019, i aquesta campanya són números que tenim preliminars, però estem parlant també de 2.000, 2.100, 2.200 quilos de gra. Per tant, crec que són produccions prou elevades i produccions ja que ens ensenyen quina varietat arriba abans a plena producció. Bé, un altre aspecte que també estudiem és el rendiment del gra, el percentatge de gra respecte al fruit closca gra. Fixeu-vos, aquí tenim 2 columnes, estem parlant de la campanya 2018-2019, que són les tancades, tenim Bairo, tenim Monterrey, Fritz i non-parell. Jo ja us fico directament la dada mitjana, estem parlant que Bairo es queda entre 26 i 28% de rendiment, i sens dubte, non-parell estem parlant d'un 60-70% de rendiment de gra closca. Realment força important i diferent respecte de Bairo. El pes del gra. Bé, el pes del gra, fixeu-vos que la majoria es mouen, aquí tenim les diferents columnes, també per cada varietat, i les 2 campanyes analitzades, fixem-nos que aquí hi ha un decalatge amb Fritz que arriba a fer 2 grams, aquest any hi van haver moltes dobles, però si anem a buscar la mitjana estem parlant de Bairo 1,2, non-parell 1,3 i Monterrey 1,5. Jo a Fritz necessitaríem diverses campanyes per poder tenir una mitjana molt més fiable. I ametlles dobles, fixeu-vos, era un caràcter que amb les nostres varietats l'hem anat oblidant, és a dir, els programes de millora han lluitat per evitar ametlles dobles, i fixeu-vos que en les ametlles americanes o de varietats americanes tenim uns nivells molt més alts de dobles. Estem parlant de non-parell, depèn de la campanya i la producció influeixen a que hi hagi menys dobles o més, i fixeu-vos les mitjanes, estem parlant de 0 fins a quasi una mitjana del 23%. Realment és un increment i un decrement a nivell comercial, aquest nivell tan alt d'ametlles dobles, d'acord? I després, sempre hem dit, bé, les varietats americanes tenen aquests rendiments tan alts, aquest rendiment tan alt fa que aquesta varietat sigui més eficient, fa que aquesta varietat sigui més productiva.
Fixem-nos, hem analitzat la matèria seca que hi dedica cada varietat, entre Bairo i Nonpareil, a produir fruit. Aquí tenim la foto d'una ametlla i veiem Bairo dedica el 21% de la matèria seca del fruit a fer la pell, un 55% a fer la closca i un 24% a fer el gra. I què fa Nonpareil? Doncs fixem-nos, Nonpareil dedica el 48% del total de la matèria seca del fruit a pell. Per tant, estem parlant del doble. La closca és una closca molt més prima, una closca més tova, i fixem-nos que ja hi dedica el 16%. I, en canvi, en gra hi dedica el 36% del total del fruit. Força important per una varietat, d'acord? Què implica aquests percentatges? Bé, imaginem que volem un gra d'ametlla de 1,2 grams, que seria la mitjana d'un Bairo o un Bairo Nonpareil. Bairo necessita 2,8 grams de closca. En canvi, Nonpareil hem dit que és de closca tova, és una closca més primeta, i estem parlant de sol 0,6 grams. Què passa amb la pell? Bé, amb la pell hem vist que Bairo tenia molt més percentatge representatiu de pell, estem parlant de 1,1, en canvi, Nonpareil estem parlant de 1,6. Però quina és la sorpresa? La sorpresa és aquesta. Estem parlant que per fer 1,2 grams amb un fruit, amb una ametlla de gra, Bairo necessita 5,1 grams en total. Estem parlant sempre de matèria seca, no de matèria fresca. És a dir, la inversió d'energia és molt més alta amb Bairo que amb Nonpareil. Per tant, Bairo, per què necessita més? Perquè necessita fer aquesta closca dura. Estem parlant d'un 80% més d'energia extra. I amb pell? Bé, amb pell estalvia. Estem parlant d'un 50% menys. Com es tradueix al camp? Que al final és el que ens interessa. Imaginem-nos que tenim una producció, o volem tenir una producció mitjana de 2.000 quilos de gra hectàrea amb les dues varietats. Estem parlant que Nonpareil inverteix en matèria seca de fruit 5.625 quilos de pes sec de tots els fruits per fer aquests 2.000 quilos de gra. I Bairo, en canvi, necessita 8.400 quilos. Sí, Nonpareil és més eficient a l'hora de fer aquests 2.000 quilos. Això vol dir que Bairo serà menys productiva? No. Hem vist que Bairo cada any ha estat més productiva que Nonpareil. I per què ha estat més productiva que Nonpareil? Perquè sabeu que no sol és l'eficiència de fer aquell fruit individual, sinó que és l'eficiència en ficar número de fruits per arbre. I aquí ho veiem. Aquí podem veure l'eficiència productiva, els quilos de gra, per centímetre quadrat de secció. És a dir, Bairo era més petit, o tenia menys vigor que les varietats americanes, i fixem-nos quan dividim la producció pels centímetres quadrats d'aquesta secció, Bairo estem parlant que és el més eficient, quasi 3 cops més que Nonpareil. I a què és degut si veiem que Nonpareil és més eficient a l'hora de fer aquests fruits? Bé, aquí tenim la diferència. Fixeu-vos, estem parlant que Bairo, seria la varietat referència europea en aquest estudi, col·loca quasi 3 vegades més de fruits per centímetre quadrat. Per tant, tenim els components del rendiment, número de flors, quallat i pes del gra. Veiem que Bairo potser no és molt eficient, o les varietats de closca dura no són tan eficients com les varietats americanes a l'hora de produir aquell fruit, però estan col·locant un número més gran de fruits. Si això ho veiem també, la eficiència productiva dels quilos de gra per metre cúbic, és a dir, en funció del volum, també segueix guanyant Bairo. Fixem-nos que Bairo és 3 cops més eficient a nivell de capçada d'arbre i producció. I com podem explicar que Bairo, o aquesta varietat de closca dura que estem comparant respecte a les americanes, fica més número de fruits? Bé, analitzant-ho. Aquí, a l'esquerra, tenim la tipologia de la ramificació productiva. A dalt de tot tenim una rama, una branca mixta, amb 2 ametlles. Al mig tenim una brindilla o xifona amb unes quantes ametlles. La diferència és la longitud d'aquesta branca. Estem parlant d'una mixta de més de 20 centímetres, una brindilla menor de 20 centímetres, i al final tenim els nostres estimats ramillets que produeixen moltes ametlles amb molt poca longitud. I quan analitzem els percentatges d'aquestes 3 tipologies de branques, a les nostres varietats, fixem-nos, Nonpareil i Bairo a l'extrem. El 62%
dels fruits de non-parell es situen en mixtes, el 26% es situen en brindilles i sols l'11% es situen en ramillets. Per tant, non-parell, per tenir molts fruits, necessita molta longitud de rames, de branques. En canvi, Bairo, que el tenim a l'altre extrem, fixem-nos, fruits en mixtes són molt pocs, 14%. Fruits en brindilles un 30% i fixem-nos que Bairo concentra majoritàriament els fruits sobre els ramillets de maig. Per tant, Bairo, amb menys poc espai, col·loca més fruits. I això està quantificat. Ho tenim quantificat per metres lineals o ho tenim quantificat per mil·límetres de la secció de la branca. Fixem-nos, mentre les varietats americanes col·loquen 5 ametlles per mil·límetre del diàmetre de la branca, Bairo en col·loca el doble. Per tant, potser sí que les varietats americanes són més eficients a fer el mateix o la mateixa unitat de fruit, però en canvi, Bairo ens sorprèn col·locant més fruits amb el mateix volum. I per últim, hem vist eficiència a l'hora de fer el fruit, eficiència a l'hora de fer el volum productiu i el que ens interessa és l'eficiència en l'ús de l'aigua i amb l'ús de nutrients. Són dades preliminars, però ja hem començat a calcular aquestes extraccions, és a dir, a veure quina de les varietats és més eficient. Aquí, en les figures, tenim a la part de dalt els macroelements, a la part de baix els microelements, i hem començat a analitzar a nivell de fulles i a nivell de fruits. Fixeu-vos que a nivell de macros amb fulles no notem diferències, però a nivell de microelements comencem a veure diferències, són mitjanes de 2 campanyes, necessitem diverses campanyes, però veiem que un element com el ferro el tenim molt més elevat, per exemple, en Bairo, que no en non-parell. Això vol dir que potser extraurà molt més ferro. Bé, necessitem diverses campanyes amb diferents nivells productius per poder fer aquests càlculs d'extracció. Què passa al fruit? Fixem-nos, quan fem l'anàlisi d'aquests nutrients en pell, tenim que la varietat Bairo, amb alguns dels elements les diferències són estadísticament fiables i amb alguns d'aquests elements podem veure que Bairo concentra més nutrients, necessita o col·loca més nutrients en pell. Però també hem de saber que Bairo és la varietat que té menys pell. Després, si ens n'anem a la closca és a l'inversa. Non-parell és la que concentra major, veieu les columnes de color fosc, que és non-parell, concentra més nutrients amb closca que Bairo. Però també hem de saber que Bairo té una closca molt més grossa que non-parell. Per tant, no sols necessitarem els continguts minerals, sinó que necessitarem també el percentatge de cada d'aquestes parts als fruits. I creiem que properament podrem calcular les extraccions reals del cultiu. I finalment veiem amb fruit succeeix el mateix. És Bairo qui concentra més nutrients al fruit. Per tant, la suma de tots aquests nutrients proporcional a la part del fruit ens podrà indicar quina de les dues varietats serà més eficient a l'ús d'aquests nutrients. Per tant, una mica resumint, tot i que alguns d'aquests resultats són preliminars, jo crec que ja sabem més coses. Sabem més coses de floració, de maduració, vigor, productivitat i aquests paràmetres que ara hem anat analitzant. Per tant, al principi de la meva xerrada us feia l'espoiler. Fixeu-vos, sí, les varietats espanyoles o les varietats d'ametlla espanyoles poden fer front productiva i agronòmicament a les varietats americanes. I fins i tot ja heu vist que en alguns dels aspectes poden ser millors. I la qüestió, més val una imatge, fixem-nos, aquí tenim diferents pàgines web que ens indiquen notícies i abans diem que som nosaltres que volem incorporar varietats noves, però des de Farmers Advisors, des de l'Almonboard, també estan plantejant-se incorporar les varietats europees cap a Califòrnia. Per què? Perquè també hem vist una sèrie d'avantatges, com poden ser la floració tardana, com poden ser l'autofertilitat. Per tant, sí, si se'n sent parlar, alguna cosa hi ha. Per tant, tenim-ho present. I per finalitzar, jo crec que en aquests temps de crisi voldria donar els agraïments a tot l'equip. Jo crec que l'equip d'Ametller no ha deixat de treballar fins i tot en els moments més difícils per poder tirar endavant tots els assaigs. I això era la meva xerrada i moltes gràcies. Bé, seguint amb la jornada,
Ara tocaria el torn de la següent ponència. Hem vist els aspectes agronòmics i productius i ara ens toca entrar amb la vessant fitosanitària, veure si aquestes varietats de closca tova presenten més problemes o menys respecte a les de closca dura, i per això convidaria a la Laura Torguet, serà la següent ponent, per a que ens faci aquesta segona ponència del dia. Després tindrem un torn de preguntes de 20 minuts que podeu fer enviar els correus electrònics a jornada@irta.cat. Laura, quan vulguis. La Laura és especialista també del grup de fruticultura de l'IRTA i ella ens parlarà d'aquests aspectes fitosanitaris comparant també les varietats de closca d'ova i les varietats de closca dura. Quan vulguis, Laura. Gràcies, Javi. En primer lloc, m'agradaria agrair que sempre estigueu al nostre costat, tant si fem les jornades de forma virtual com si les jornades fem online o presencials, com molts anys hem fet. També voldria que sapiguéssiu que estic molt contenta avui de que la setmana frutícola sigui un fet. Amb tot el que hem passat, creiem que la transferència és una de les parts més importants de la nostra feina, que per això treballem, per transferir al sector tot el que nosaltres estem estudiant i que, per tant, era molt important estar avui aquí. Ho hem aconseguit, per tant, estic molt contenta. I bé, sense més, entraré a parlar del meu tema. Avui us explicaré la problemàtica fitosanitària de la closca tova envers de la closca dura. I deixeu-me començar amb aquest cor. Aquest cor que, si us fixeu i sentiu, batega molt fort. I són moltes les persones que tenen aquest cor i cada vegada n'hi ha més, perquè són moltes les persones que han incorporat a la seva dieta els fruits secs, sobretot les ametlles. Però quines ametlles? Quines són les ametlles més saludables pel nostre cor? Aquelles que tenen la closca dura o aquelles que tenen la closca tova? Doncs aquesta és la pregunta que intentaré resoldre amb el pas i si me seguiu durant la meva ponència. Bé, primer de tot anem a veure quin tipus d'ametlles tenim al sector. Tenim les ametlles de closca tova i tenim les ametlles de closca dura. Com veieu a les imatges, la closca tova ja ens dona una sensació de no ser massa consistent, poca consistència. I si mirem el gruix, veiem que és com a cartró, té un grossor molt petit. Clar, si la comparem amb varietats de closca dura, com és en aquest cas la Vairo, en què ja la imatge ens dona una consistència de la closca molt potent, i si mirem el gruix, veiem que té un gruix considerablement més gran que les ametlles de closca tova, en aquest cas la nonparell. Anem a posar-li números amb aquestes imatges. Fixeu-vos, en qüestió de gruix, la Vairo, respecte a la nonparell, és 2 vegades més gran el gruix. I quina és la força que jo he de fer per trencar una nonparell? 69 newtons. Quina és la força que jo he de fer per trencar una Vairo? 672. He de fer 10 vegades més de força per trencar una Vairo que una nonparell. Bé, més característiques. Ens n'anem a l'època de maduració. Tant unes com les altres, a l'època de maduració, tenen pèrdua d'humitat. S'asseca la pell, s'asseca la closca, se mos asseca el gra i també se mos obre la pell exterior, tant amb unes com a les altres. Però un percentatge important d'ametlles de closca tova, quan arriba el punt de la maduració, no només s'obre la pell, sinó també se'ns obre la closca, deixant el gra en contacte amb l'ambient. I aquest ja és un tema negatiu. Una vegada sabem què és la closca tova i la closca dura, anem a veure què és el que es produeix al món i qui ho produeix. En la imatge veieu que el 80% de la producció mundial la fa Estats Units. El que ve a continuació, que és Austràlia, ne fa un 7%. En tercer lloc tenim Espanya, amb un 4%.
i després ja venen països més petits que produïssin un 1%. Però quin tipus d'ametlla produïssin els principals països? Bé, el primer i el segon país produïssin ametlles de closca tova i Espanya, junt amb Turquia i algun altre país, produïm ametlles de closca dura. Quin percentatge representa la closca tova? Doncs un 95% i la closca dura un 5%. Com el Javi ja ens ha comentat, no perquè se produeixi més han de ser més bones. El que sí que tenen les dues és una closca que ens protegeix el gra. I això és una diferència important amb la fruita dolça, en la qual el que ens mengem està protegit per una pell molt prima en comparació de la nostra closca. Reflexionem. Tot allò que és bo està molt ben protegit. Els nadons els protegeix el cos de la pròpia dona. A l'ametlla, el que protegeix el gra és la closca. Per tant, la closca és la clau de la protecció del gra. I és la clau per diversos motius. Un primer motiu és que ens disminueix les plagues que afectaran al gra. Ens disminueix les malalties que afecten a aquest gra. Conseqüentment, disminuirem el número de tractaments que hem de realitzar. No és el mateix número de tractaments que realitzem per protegir una pera, una poma o un préssec que els que fem per protegir a l'ametlla, independentment de la closca que tingui, ja sigui dura o ja sigui tova. I al fer menys tractaments tenim menys residus, punt molt important i on ens centrarem en la meva presentació. Això està molt bé, la closca fa que protegim el gra, però què implica produir ametlles de closca tova? Doncs fixeu-vos que fitosanitàriament tenim una problemàtica. Aquests, en grans trets, són les plagues que ens afecten quan nosaltres produïm ametlles de closca dura. Què passa quan produïm ametlles de closca tova? Doncs que apareixen noves plagues que fins ara no teníem i, a més, plagues que sí que tenim, pel fet de tindre una closca més tova, augmenten els seus danys. Com per exemple els ocells. I us explicaré una anècdota dels ocells. Quan jo vaig començar a treballar en ametller, ara ja fa uns anys, doncs sempre me parlaven de les ametlles de closca tova, de la nonparella amunt, la nonparella baix. Jo no m'imaginava una ametlla pogués tindre la closca tova. El Javi me va comentar: Laura, a la finca de les Borges tenim una parcel·la on hi ha 6 o 7 arbres que són nonparell. Bé, jo vaig anar seguint-la, l'evolució, fins que va madurar per poder veure aquesta closca i poder provar aquesta ametlla. Durant 2 anys no ho vaig aconseguir, perquè sempre hi havia els ocells que se m'adelantaven. El tercer any ja vaig ser jo més forta que els ocells. D'acord? Per tant, en aquell moment me vaig adonar que els ocells s'havien convertit en una plaga quan la closca era tova. D'acord? Molt bé. Quines més tenim de problemàtiques quan produïm closca tova? Doncs les orugues. Les orugues en la nostra zona, com la narsa i la grafolita, sí que quan tenim la closca dura fan galeries al fruit, però mai arriben al gra. En canvi, amb la closca tova, la Navel Orange Worm, que és una de les orugues que tenen als Estats Units, sí que arriba fins al gra i sí que s'alimenta i fa malbé aquest gra. El mateix passarà amb la narsa i la grafolita en el moment en què la closca no sigui tan dura com les varietats que produïm aquí en les nostres contrades. Bé, després també tenim els xinxes. Els xinxes, que fins ara no havien donat cap mal en les nostres contrades, si se produeix ametlla de closca dura, sí que produiran dany en l'interior del gra. Una altra plaga que s'incorpora són les formigues. Nosaltres, en els nostres camps, quan veiem formigues, ens estan indicant que tenim pugó o que hi ha alguna melassa en l'arbre, que per això venen les formigues a alimentar-se. En el cas de l'ametlla de closca tova, s'introdueixen en l'interior del gra i l'arrosseguen, produint danys importants. I per últim, les vespetes. En el nostre cas és una plaga que s'ha incorporat fa molt poc temps, que introdueix l'ou en l'interior de l'ametlla quan aquesta està recient quallada, però ho fa al costat del gra perquè s'alimenti del gra. En el moment en què aquesta closca sigui tova,
aquesta vespeta tindrà més facilitat per introduir els ous. Doncs bé, fixeu-vos, ne tenim 5 problemes afegits als que ja teníem fins ara. En el tema de les malalties, com veieu, n'hi tenim més. El que passa amb la closca tova és que s'accentua la severitat de les malalties és cada vegada més gran quan tenim closca tova en algunes malalties com és la monília, l'antracnosis i les xantomones. Però amb el tema de malalties no ens quedem aquí, perquè una vegada s'han recollit aquestes ametlles i s'acumulen per processar-les o per carregar-les, per enviar-les a la indústria, doncs s'augmenta la temperatura, s'augmenta la humitat i això fa que en postcollita i la temperatura actual és un control de plagues i malalties, essent el més respectuosos amb el medi ambient i, a més, tendint al mínim residu o arribar a tindre un residu zero. Amb tot aquest objectiu, les ametlles de closca dura ens ho posen bastant complicat, perquè hem de fer més quantitat de tractaments. Molt bé, anem a veure les produccions que tenim actualment i si s'adapten bé les ametlles de closca dura i com s'adapten les ametlles de closca tova. Doncs bé, tenim una producció convencional. La producció convencional no tenim massa insecticides ni tampoc tenim massa fungicides, però des de fa un any la cosa s'ha animat i comencen a aparèixer més quantitat de fungicides i més quantitat d'insecticides i estan produint ametlles de closca dura i jo crec que també se produiran correctament les ametlles de closca tova. A la producció integrada, les de closca dura no en tenim cap problema. Les de closca tova podria ser que sí o podria ser que no, perquè el tractament que s'haurà de fer en postcollita en el moment en què apareguin els fongs no està contemplat en la normativa. Si hi hagués un canvi de normativa, segurament podríem produir aquestes ametlles en producció integrada. Si no, difícilment complirà la normativa. I la producció ecològica, amb prou feines, podem fer ametlles de closca dura amb les ametlles de closca dura, com per fer producció ecològica amb ametlles de closca tova. El tractament postcollita seria pràcticament impossible realitzar-lo amb producció ecològica. Per tant, quins problemes ens comporten les ametlles de closca tova? Major número de plagues, major número de malalties, tant en vegetació com en postcollita, major número de tractaments, major número de residus. I és aquí on volia arribar. Nosaltres, en vista que els residus creiem que són importants, ens vam fer la pregunta de si amb la closca dura disminuiríem el número de residus. I amb això sorgeix el projecte demostratiu Ametlla de quilòmetre zero. Bé, el que vam realitzar és col·locar l'ametlla de closca dura i la de closca tova en les mateixes condicions, no una amb més tractaments i l'altra amb menys tractaments, no, mateix número de tractaments. Aquest projecte l'estem duent a terme a les Borges Blanques, a la parcel·la que ja els avis us ha explicat, que és la parcel·la de les Americanes, en la qual tenim la nonparell, que serà una de les varietats que hem agafat per fer l'assaig, i la Vairo, que és la varietat obtinguda per l'IRTA, que és l'altra que tindrem en el nostre assaig. És un assaig que té una durada de 2 anys, 2020 i 2021, però l'any 2019 vam fer uns preliminars que són els resultats que us presentaré. Bé, l'assaig en què consisteix? Ja us he dit varietat Vairo, varietat nonparell, 4 productes, la boscàlida, el tebuconazol, el taufluvalinat, la lambda-cialotrina, una sola aplicació, però en 4 moments diferents o en 3 moments. Tenim un testimoni sense aplicacions, tractament 21 dies abans de la recol·lecció, tractament 14 dies abans de la recol·lecció o 7 dies abans de la recol·lecció. És un disseny de blocs a l'atzar amb 3 repeticions. Anem a veure les matèries. La boscàlida i el tebuconazol són fungicides sistèmics, taufluvalinat, lambda-cialotrina són insecticides de contacte. I anem a veure quins resultats hem obtingut. En quant als productes, com veieu aquí en la gràfica, veiem que la matèria activa boscàlida és la que més residus ens ha deixat. Però això no ens ho hem de mirar per un costat negatiu.
no, perquè si després complim els LMRs, que aquesta matèria estigui a més quantitat, també vol dir que l'hem tingut més temps a camp i que ens ha protegit molt millor de les malalties que puguin aparèixer. Bé, si el que fem és mirar els fungicides, veiem que tant un com l'altre deixen residus, i bastant importants. En canvi, els insecticides, la lambda-cialotrina, ha de ser un insecticida de xoc i no té tanta persistència, els residus que deixa són més petits. En canvi, el taucrobalinat és més persistent i ens deixa més quantitat de residus, independentment del moment en què se faci l'aplicació i en la totalitat del fruit. També podem veure que la varietat nonparell té una tendència a tindre més quantitat de residus que la Bairo. Si anem a veure quina és la part del fruit que acumula més quantitat de residus, veurem que és la pell, òbviament, perquè és la primera que rep aquests fitosanitaris. Quan passem a la closca, el nivell de residus ja ens baixa en 10 vegades i al gra són petites traces en aquells fungicides que són sistèmics. Si mirem en el tractament, quin tractament és el que acumula o que té més quantitat de residus, doncs veiem que és 7 dies abans de la collita, que 14 i 21 dies tenen pràcticament sense massa diferències l'acumulació, i aquí sí tenim el testimoni i és fàcil d'explicar. Aquesta finca on hem fet, o aquesta parcel·la on hem fet l'assaig, és una parcel·la on de per si ja s'han fet uns tractaments perquè és una parcel·la comercial. Es van deixar de fer tractaments pràcticament un mes abans de començar l'assaig, però ja tenia una sèrie de tractaments realitzats abans que són els residus que ens queden en aquest testimoni. En resum, tractaments més a prop de collita, més quantitat de residus. I ara anem a estudiar per cada una de les matèries actives com s'han acumulat aquests residus, si en la closca, en la pell o en el gra. Interessant-nos molt més en el gra, que és el que interessa, però coneixent què passa també en la pell i en la closca. La boscalida, un producte molt utilitzat en l'ametller perquè ens protegeix de moltes malalties i té molt bon efecte. Com ha acumulat aquests residus? Fixeu-vos que tenim en la pell que el nivell de residus per la nonparell va de 3,13 a 8,83 i per la Bairo de 3,07 a 7,63. Sembla que la tendència és que acumuli més quantitat de residu de boscalida en pell la nonparell que la Bairo, i aquesta tendència se compleix per 14 i per tractaments de 7 dies abans de collita. 21 dies abans no compleix aquesta tendència, però creiem que quan tinguem més resultats d'altres anys sí que la complirà. Bé, què passa quan mirem la closca? El seu fungicida sistèmic ens passa la closca, però els nivells han baixat moltíssim. Com a molt tenim 3,1 quan abans estàvem parlant de 8. Bé, la tendència aquí sí que és molt clara. La nonparell acumula més residus de boscalida en la closca que la Bairo, amb diferències significatives pel tractament de 14 dies i de 7 dies abans. Quan més acumula? Acumula des de 4 vegades fins a 8 vegades més la nonparell que la Bairo. I en el gra, què passa en el gra? En el gra la tendència és claríssima en què nonparell n'acumula més. Ara els nivells són molt més baixos i acumula més entre 1,5 i 4 vegades més. Però en cap cas aquesta matèria activa supera el límit màxim de residus. Per tant, estem dintre de la legalitat i això vol dir que fins el gra estarà protegit de les malalties que ens puguin aparèixer. Bé, què passa amb l'altre fungicida que hem estudiat, el tebuconazol? També és un producte força utilitzat pel control del mosquit verd i que aquest any, el tebuconazol també està molt utilitzat pel control de la taca ocre i de monília i els residus que ha quedat en la pell, veieu que el nivell de residus ha baixat molt, però que continuen tenint la mateixa tendència. Nonparell acumula més que Bairo i en 21 dies hi ha alguna cosa que no funciona correctament igual que funciona per 14 i per 7 dies. Continuarem estudiant aquest tractament als 21 dies en els propers anys.
Què passa amb la closca? També és un fungicida sistèmic, també passa cap a la closca i aquí també tenim tendències molt més clares de que la nonparell acumula més amb closca que la Bairo. Amb diferències significatives, igual que per la boscalida, tractaments 14 dies i 7 dies abans de la recol·lecció. Què passa amb el gra? Amb el gra només tenim residus quan fem aplicacions a 14 dies i a 7 dies abans de la recol·lecció. La Bairo solament deixa residus en aplicacions de 7 dies abans. Els nivells, com veieu, són molt més baixos i hi ha diferències significatives en aquest tractament d'una setmana abans de la recol·lecció, amb 6 vegades més de concentració en nonparell que en Bairo. Bé, el límit màxim de residus tampoc no està superat. Anem a veure què passa amb els insecticides. Taufluvalinat, ara sí, és un insecticida molt utilitzat per control del mosquit verd. Aquest any no està autoritzat, però l'any anterior sí que és quan es va fer l'assaig. Veiem que els residus en la pell continuen tenint la mateixa tendència amb concentracions de 1,6 vegades més en nonparell que en Bairo amb 7 dies abans de la recol·lecció i que després aquesta concentració baixa molt als 14 dies per mantenir-se constant. És a dir, té un efecte de xoc i té una persistència important. Què passa amb la closca? També passa, al ser un producte persistent, ens passa la closca amb nivells molt més baixos i amb una tendència de que la nonparell acumula més residus, entre 3 i 6 vegades més. I en el gra? En el gra no tenim residus, independentment quan tractem. Per tant, si tractem 7 dies abans de la recol·lecció amb taufluvalinat, no tindrem residus al gra. I la lambda-cialotrina també és un insecticida que hem estudiat que té molt efecte de xoc i poca persistència. Com actua? Doncs els residus de lambda-cialotrina en la pell també segueixen la mateixa tendència que per les altres matèries actives, tenint la tendència a acumular més nonparell que Bairo. En la closca, nonparell acumula i Bairo només acumula 7 dies, si el tractament se fa 7 dies abans de la recol·lecció. Tendència, té més la nonparell que la Bairo, amb diferències significatives en el tractament de 7 dies abans de la recol·lecció. 9 vegades més acumula. I en el gra, cap dels insecticides que hem estudiat acumula residus. Per tant, podem fer aplicacions de lambda-cialotrina 7 dies abans de la recol·lecció i no tindrem residus ni per la varietat Bairo ni per la nonparell. Bé, arribats aquí, anem a veure quines conclusions podem treure en qüestió de qui té més residus. Fungicides sistèmics, insecticides de contacte, doncs els fungicides sistèmics és els que ens deixen més residus. Boscalida, de buconazol, la boscalida, en el nostre cas, ha sigut la que més residus ha deixat, està més temps a camp, protegeix millor, però no ha superat mai el límit màxim de residus. Quina part de l'ametlla concentra més quantitat de residus? Doncs efectivament és la pell. La pell és la que acumula més residus i quin és el tractament que ens ha acumulat també més residus? 7 dies abans de recol·lecció, obvi, perquè és el que està més a prop de fer les analítiques. Bé, i ara ve la conclusió important. On hi ha menys residus? Quina varietat agafa menys residus? La varietat Bairo presenta menys residus de totes les matèries actives enfront a la varietat nonparell, en tots els tractaments realitzats, tant per la closca com en el gra. Per tant, podem contestar ja fehacientment quina és la varietat més saludable, la nonparell de closca tova o la Bairo de closca dura. Doncs podem dir clarament i en veu alta que la Bairo de closca dura és la varietat més saludable. I deixeu-me acabar. Deixeu-me acabar una altra vegada amb el cor i amb aquest batec fort d'aquest cor que tenim. En les persones que tenen aquest batec podem dir que el que mengen són varietats de closca dura. I aquest cor representa els agricultors que produeixen aquestes ametlles de closca dura perquè tenen que fer menys tractaments i per tant tenen un cor més saludable, al igual que els consumidors. Aquests consumidors que s'alimenten d'ametlles de closca dura també tindran un cor més saludable. I és això el que us volia vindre a explicar avui. Moltes gràcies per la vostra atenció.
Moltes gràcies, Laura. Jo crec que ens ha quedat clar. Ens ha quedat clar l'efecte que té la closca per protegir el gra, igual que una mare protegeix el seu nadó. Moltes gràcies, Laura. I ara mateix ja donaríem pas a la tercera ponència i l'última d'aquest matí. Hem parlat d'agronomia, hem parlat d'aspectes fitosanitaris i ara parlarem d'aspectes de mercat. La tercera ponència ens la farà l'Iñigo Vargas. L'Iñigo és un bon amic, és el responsable tècnic de projectes del grup Crisolar. Crisolar, crec que com tots sabeu, és una de les grans organitzacions de productors a nivell espanyol i crec que ens pot aportar certa experiència amb el món, amb el mercat i el món de la comercialització en aquestes tipologies de varietats, varietats americanes, varietats espanyoles, podríem dir europees, però jo crec que principalment són espanyoles. I quan vulguis, Iñigo, tu mateix. Moltes gràcies, Javi. Jo, en primer lloc, voldria agrair a l'IRTA, en nom de Crisolar, haver-nos convidat a aquestes jornades. Jo parlaré dels criteris importants de qualitat en el mercat de l'ametlla. En primer lloc, durant els 3 primers minuts de la meva xerrada, donaré unes breus notes de la situació actual de mercat que ens posaran en context. Quant a la producció, hi ha una previsió de collita per l'any 2020, una previsió de collita mundial de més d'1,5 milió de tonelades d'ametlla en gra. La majoria es produeixen als Estats Units, concretament a Califòrnia. La resta, entre Austràlia i Espanya. Per tant, podem dir que els Estats Units domina i regula el mercat mundial de l'ametlla. La seva producció i la seva política de preus marquen les tendències del mercat mundial. Per tant, podem dir amb contundència que els Estats Units marca les regles del joc. Aquest any es preveu un rècord de collita en els 3 principals països productors. A Califòrnia s'incrementarà la producció gairebé un 20%, a Espanya gairebé un 45% i a Austràlia aproximadament un 2% respecte a la campanya passada. No obstant, l'evolució del consum mundial també ha crescut de manera paral·lela a l'increment de producció i això es demostra amb el desenvolupament de les exportacions. En aquesta gràfica, al costat podeu veure com en un període de 10 anys s'han incrementat fins un 86%. Cal destacar que hi ha un augment significatiu en el consum d'ametlles, tant en els països tradicionalment consumidors com els europeus, com en països considerats com a nous consumidors, com poden ser els asiàtics. En aquestes dues gràfiques es pot veure l'evolució del consum mundial d'ametlla per països. Podreu observar que en tots els països, en tots els casos, ha augmentat molt. Aproximadament a una mitjana d'un creixement del 10% anual. Cal destacar, sobretot, l'increment del consum tan gran que hi ha hagut en països superpoblats com la Índia i la Xina. I si posem totes aquestes dades en una mateixa gràfica, el consum i la producció es pot veure que creixen de manera paral·lela i amb tendència ascendent. Per tant, podem treure unes conclusions de perspectives a curt termini. Primera, que hi ha un increment important de l'oferta mundial, perquè han entrat en producció moltes plantacions realitzades els darrers anys als principals països productors. Segona, que hi ha un potencial increment important de la demanda mundial, perquè hi ha un increment en el consum dels mercats emergents com la Xina, la Índia, Corea, etc., un increment del consum en mercats tradicionals com els europeus, cridat per l'efecte beneficiosos que té el consum de l'ametlla sobre la salut, i una obertura de nous mercats en països que també són superpoblats com la Indonèsia, Mèxic i altres països d'Amèrica del Sud. Per tant, podem dir que a curt termini la situació del mercat de l'ametlla sembla raonablement equilibrada i estable. No obstant, durant els últims temps hi ha diversos factors que han produït desequilibris en aquest mercat. Un és la pandèmia mundial del Covid, que ha suposat una interrupció i una alteració important en el comerç mundial d'ametlles. També que hi ha hagut un increment excessiu de l'oferta mundial. Abans ja he dit que aquest any hi haurà rècord de producció en els principals països productors. I després també les disputes comercials entre Xina i Estats Units. Aquestes guerres comercials marquen unes polítiques comercials que regulen els mercats. I dit aquest, posat en context el mercat, passarem a parlar de les exigències del mercat, que són les bases pels criteris de qualitat.
Com tots sabeu, l'ametlla s'utilitza com a ingredient a la indústria agroalimentària per múltiples aplicacions, des de cremes d'ametlla, llet d'ametlla, a la confiteria, a la pastisseria, gelats, etc. I la qualitat i la seguretat alimentària són les principals exigències de la indústria alimentària en els mercats internacionals. Per això, la qualitat ha de començar al camp, ha de començar a casa de l'agricultor. És molt important que durant la campanya agrícola hi hagi una gestió eficient de factors que influeixen en aquesta qualitat. Hi hagi un control i uns tractaments de les plagues i malalties, hi hagi un control d'humitat, de l'estat de la maduració, de la separació varietal durant els processos de recol·lecció i, sobretot, també és molt important que hi hagi una gestió eficient en els processos de postcollita, controlar i regular els equips de pelat i neteja, controlar el temps, la temperatura i la humitat en els processos de secat i controlar la temperatura i humitat en els processos d'emmagatzematge. Amb tot això ens evitarem futurs problemes. Actualment hi ha unes normes consensuades pels principals agents del sector, normes de recepció d'ametlla en closca, que és l'ametlla que ve de l'agricultor cap a la primera indústria del desclofullat, que marquen una sèrie de toleràncies, una sèrie d'admissions en quant a paràmetres d'humitat, podrits, variabilitat de toleràncies de bessones, amargues, etc. I tot això pot implicar fins i tot descomptes, penalitzacions o rebutjos en partides que estiguin fora d'aquests rangs de tolerància. De la mateixa manera passa que hi ha unes normes de recepció d'ametlla en gra amb pell, que és l'ametlla que arriba a la indústria final agroalimentària, que també està consensuada pels principals agents del sector, en què, de la mateixa manera que en el cas anterior, també hi ha uns límits de tolerància, unes admissions, uns percentatges en quant a diferents aspectes de podrit, matèries estranyes, humitat, etc. I també poden donar lloc a descomptes, penalitzacions, rebutjos, fora de norma, en partides fora d'aquests rangs de tolerància. És molt important destacar que a mesura que s'industrialitza l'ametlla, aquesta esdevé més perible. Està més en contacte amb temperatura, amb humitat, amb oxigen, amb insectació, i a mesura que li traiem la closca i anem fent transformacions, és molt més sensible. Per tant, el control de la temperatura, el de la humitat i el control de l'oxigen són factors fonamentals en una indústria alimentària si volem donar una major vida útil del producte. Existeixen els requisits dels clients, es determinen els paràmetres de qualitat. En una indústria agroalimentària ens arriben ametlles, lots poc homogenis i que contenen molts defectes. Fins i tot poden arribar a contindre més d'un 0,5% d'aquests defectes, que sembla un percentatge baix, però per una indústria és molt elevat si veiem després els requisits que tenen els clients. Nosaltres a la indústria ens podem trobar barrejats amb l'ametlla, closques, cascalls, pells, que són defectes visibles procedents de l'ametlla, també ametlles incrustades, migrades, gomoses, aflatoxines i també defectes visibles que no són propis de l'ametlla. Per exemple, ens hi trobem pedres, bastons, resines, altres fruits, etc. Tot això a la indústria agroalimentària representa un gran esforç i representa la inversió de moltes màquines classificadores, etc., que eliminen tots aquests defectes. La indústria agroalimentària tenen unes taules d'especificacions tècniques per la venda als clients on s'exposen els diferents rangs, els valors màxims de diferents paràmetres. Aquí es pot veure, que a mesura que vas incrementant la qualitat, doncs hi ha unes toleràncies de matèries estranyes, per exemple, molt més elevades, passant d'unes partides sense selecció de només el 0,1% de matèries estranyes fins a graus de màxima qualitat on només s'admeten un màxim de 10 peces per tonelada. Per tant, el domini d'ametlles de Califòrnia al mercat marca els criteris de qualitat. Les ametlles americanes ens arriben uniformes
i homogènies. Els lots ens arriben uniformes i homogènies. Això és molt important, sense barreges de varietats. Ens arriben amb les famílies varietals ben definides. Són varietats de pell clara, que és una característica que els mercats associa a la frescor del producte. I tenen una garantia de sabor dolç, sense ametlles amargues. I tot això, si li sumem la seva garantia de subministrament i amb contractes a llarg terminis i preus fixats, doncs fa que sigui tot això marca els criteris de qualitat. En canvi, a Espanya què ens trobem? A Espanya ens trobem el problema de les ametlles amargues, ens trobem un problema de barreja varietal i de qualitat, que vol dir una poca uniformitat i poques possibilitats de contractes a llarg termini. Per tant, ho tenim difícil. No obstant, hem de buscar el valor afegit de la nostra ametlla. Hem de potenciar els paràmetres morfològics i fisicoquímics diferents de la nostra ametlla per trobar aptituds industrials. Hem de potenciar els paràmetres nutricionals i organolèptiques diferents de la nostra ametlla per obtenir una diferenciació sensorial i hem de potenciar l'ecologia, la sanitat i la sostenibilitat que tenen les nostres ametlles. I tot això ens donarà unes oportunitats de mercat per les nostres ametlles. Ara parlarem d'aquestes oportunitats de mercat. Amb dos objectius essencials: aconseguir homogeneïtat i qualitat. Un primer pas l'ha donat una nova classificació d'ametlles espanyoles per famílies que ha estat promoguda pels principals agents del sector amb dos objectius clars: assimilar la nomenclatura al mercat americà i unificar criteris en el processat i la comercialització. Amb tot això, per aconseguir una millora en la valorització en els mercats nacionals i internacionals. S'han diferenciat 6 famílies d'ametlla en funció de la seva morfologia. Per exemple, la Laurent, la Ferragnes, la Marta, la Penta s'han englobat dins el que es diu Laurent Type. Una altra classificació, la Guara Type, on s'engloben la varietat Guara, Marinada, Bairo i Constantí. Una altra classificació, la Marcona Type, on s'engloben varietats de morfologia similar a la Marcona, com la Bellona i l'Antonieta, i la Largueta Type, una altra classificació. I per últim, les valències tradicionals i de floració tardia. Un altre pas molt important és la caracterització varietal. Caracteritzar bé les varietats espanyoles front les americanes. Buscar paràmetres morfològics, nutricionals, industrials i organolèptics que ens permetin treure unes diferències significatives en quant a aptitud industrial, contingut nutricional i paràmetres sensorials. En aquest aspecte, Crisolar ha promogut un estudi de caracterització varietal que ha realitzat l'IRTA, que s'ha fet en dues fases. Una amb ametlla repelada i l'altra amb ametlla en pell. I ara us mostrarem els principals resultats, els més significatius. Es va fer una anàlisi primer, una anàlisi de paràmetres morfològics, nutricionals i industrials amb equips de laboratori. També, de manera paral·lela, s'han fet anàlisis sensorials. Però primer parlarem d'aquests paràmetres morfològics i nutricionals. Què s'ha estudiat? S'ha estudiat la forma, el pes, el calibre, la uniformitat, l'aspecte, el color. S'han estudiat paràmetres nutricionals de greix, proteïna, fibra, minerals, etc. i paràmetres industrials com el pes específic, l'estabilitat oxidativa, etc. I tot això per poder identificar les característiques intrínseques del producte. També s'ha fet paral·lelament una anàlisi de paràmetres sensorials amb un panell de cata entrenat, on s'han avaluat diferents atributs, com l'espro, la crocanticitat, la fermesa, l'elasticitat, l'adhesivitat, la dolçor, el sabor amarg, el ranci, l'agre, l'astringència, el residu, i tot això per poder identificar les característiques organolèptiques i detectar les expectatives dels consumidors. I d'aquí han obtingut una sèrie, amb anàlisis estadístics, s'han obtingut una sèrie de resultats. En quant a la composició química, per l'estudi de caracterització d'ametlla repelada ha posat de manifest que les varietats americanes tenen menys estabilitat i més proteïna. La seva composició d'àcids grassos és més poliinsaturada. Això les fa menys estables i més tendència a l'enranciament. Cal dir que els nivells de proteïna de les varietats espanyoles mai, encara que siguin més baixos que les americanes, mai han estat per sota dels límits
que suposen un perjudici pels processos tecnològics. En quant a les característiques sensorials, els resultats de les característiques sensorials s'han posat de manifest que per l'ametlla repelada les varietats americanes són més dures en boca, tenen característiques que les fan més dures, són menys saboroses i tenen un sabor més ranci. Si us fixeu, estan totes concentrades en la part dreta superior del gràfic, on es marquen aquests paràmetres. En quant a les característiques sensorials per l'ametlla en pell, exactament el mateix. Les varietats americanes han donat resultats de menys sabor i sabor més ranci. Podem destacar, per exemple, les varietats espanyoles, la Constantí i Belona, que són les que han donat resultats millors en quant a crocanticitat i sabor d'ametlla. No obstant, en quant als resultats més significatius de les característiques morfològiques i físiques, per les ametlles en pells, sí que s'ha de destacar la varietat non-parell, que és la que té les millors característiques físiques, que la defineixen com l'estàndard per al consum en taula, amb una relació i gruix ample superior i més homogeneïtat de lots, i té uns millors valors que determinen el color clar i la lluminositat de la pell, que són factors molt apreciats pel consumidor. No obstant, podem tindre, tot això donen unes conclusions molt significatives. Que hi ha unes diferències clares entre varietats americanes i varietats espanyoles, que estan relacionades amb el seu comportament industrial. Que les varietats americanes van resultar més dures, menys sabroses i menys estables, i amb més sabor ranci que les espanyoles. Això fa que les ametlles espanyoles siguin ideals per a les aplicacions en què el sabor sigui determinant. Cal destacar també que la varietat non-parell presenta les millors característiques físiques per al consum de taula. Però hi ha noves necessitats dels mercats actuals que suposaran una alternativa al mercat de l'ametlla americana. El mercat busca ametlles amb paràmetres més ecològics, més sostenibles, ametlles més sanes, ametlles que tinguin un origen mediterrà, que tinguin un sabor diferent, que tinguin aptituds diferents. En aquest mercat, que no hi ha regles encara preestablertes, nosaltres tenim l'oportunitat de marcar-les. Hi ha una creixent demanda del mercat ecològic i sostenible, i això és una oportunitat per l'ametlla espanyola, per la gran quantitat d'hectàrees productives que tenim en secà, on l'assimilació al cultiu ecològic és bastant fàcil. I deixeu-me fer una incidència, deixeu-me dir lo important que és que no hi hagin ametlles amargues, erradicar les ametlles amargues al nostre sector, que actualment suposen el principal fre comercial. Per això s'han obtingut resultats molt bons a partir d'un treball fet per un grup operatiu per a la detecció i erradicació d'ametlles amargues, un grup operatiu finançat pel Ministeri d'Agricultura i la Unió Europea, on han participat els agents més importants del sector i on, per exemple, s'han obtingut resultats molt bons. Per exemple, en el cas d'Arboreto s'ha obtingut un prototip que permet detectar les ametlles amargues, un prototip patentat. I bé, això és tot. Moltes gràcies a tots. Espero que us hagi agradat aquesta xerrada. Moltes gràcies, Íñigo. Hem començat la jornada d'avui parlant que les varietats americanes, i en concret non-parell, dominava el món perquè hi havia volum productiu i era una de les més plantades al món, però l'Íñigo també ens ha explicat que a nivell comercial aquesta bona uniformitat dels lots, aquest color de l'ametlla i altres avantatges que també ha destacat fan que non-parell també domini comercialment el mercat. Però, tot i així, l'Íñigo també ens ha explicat de les bondats de les ametlles espanyoles i de les oportunitats que tenim. D'acord? Ara passarem al torn de preguntes. Les preguntes les podeu dirigir amb un correu electrònic a jornada@irta.cat.
Durán en este momento viene de una forma de trabajo muy tradicional y o nos modernizamos o no somos rentables. Suecia Agricultura ayuda a los agricultores desde el inicio hasta el final. Somos capaces de gestionar desde el primer momento la implantación del cultivo y además somos capaces de gestionar el día a día de la explotación durante todo el ciclo del cultivo. Suez está dispuesto a ofrecer sistemas de financiación flexibles, adaptados a las necesidades de cada agricultor y además hasta incluye la posibilidad de compartir riesgos con los resultados finales de la explotación. Però abans voldríem agrair als amics de Suez per ser els patrocinadors de la jornada de l'Ametller. Començaríem amb les preguntes que ens van arribant via correu electrònic. La primera seria per la Laura Torguet. Per què hi ha més residus en la varietat non-parell respecte a la Bairo? És molt bona pregunta, perquè aquesta pregunta és el futur de l'estudi, d'acord? Ara sabem que tenim més residus en la non-parell que en la Bairo, amb tot el que ja he explicat, no? Però el ser científic és preguntar-se el per què i és el que hem fet nosaltres i veig que vosaltres també. Doncs els propers anys mirarem si la pell de la Bairo és més porosa o quines característiques físiques i químiques té tant la pell com la closca de la non-parell en comparació amb la Bairo per trobar i saber exactament què és el que passa i per què els residus se concentren més en una que en l'altra. I jo crec que tenim 2 anys més dintre del projecte demostratiu i si no, per nostres investigacions continuarem indagant per intentar contestar. De moment, jo crec que són les característiques físiques i químiques de la closca i de la pell, d'unes que són diferents de les altres i per tant hi ha unes que absorbeixen més o concentren més que les altres. Moltes gràcies, Laura. La següent és per l'Iñigo. Totes les oportunitats de l'ametlla espanyola que s'han anat exposant a la teva xerrada, com es poden traduir per aconseguir el que sempre demana el pagès, que és aquest més bon preu? Doncs bé, com ja he dit abans, les regles del joc del mercat les marca les ametlles americanes, el mercat americà, però si nosaltres aconseguim sumar el nostre factor ecològic, el nostre factor d'origen, el nostre factor de diferenciació sensorial i aconseguim sumar una homogeneïtat i una uniformitat en les partides, estic segur que el mercat ho valoritzarà. I seguint amb el tema preus, també pregunten com veieu aquesta caiguda de preus. És a dir, hem tingut una davallada de preus, ara a principis de campanya. Com veieu l'evolució d'aquests preus? Tornaran a pujar? És un preu estable? És un preu que ens hem d'acostumar? Com ho veieu des de la vostra agrupació d'agricultors? Bueno, el tema dels preus no se sap mai, el que està clar són les tendències. Les tendències, hi ha molta producció al món, hi ha també molt consum, creixen de manera paral·lela, però a curt termini pot haver una estabilitat de preus, però a llarg termini pot haver molts factors que poden fer canviar aquestes tendències. Ens estan arribant una sèrie de preguntes. Sí, la primera és per mi. A mi també em toca, tot i ser moderador, també em toca respondre alguna pregunta. Si és viable passar el cultiu de l'ametlla ecològica amb plantacions d'arbres de 5 anys. Sens dubte. Sens dubte que l'ametlla ecològica, com ha apuntat ja l'Iñigo, tenim la possibilitat i l'oportunitat a Espanya amb aquesta closca dura, que també ho afegeix la Laura, per poder fer ametlla ecològica i l'ametller amb agricultura ecològica el podem fer des del primer dia o podem fer amb aquest període de reconversió en plena producció.
Què passa? Que potser ens resulta una mica més complicat començar amb plançons i començar a fer créixer l'arbre amb agricultura ecològica que no fer una reconversió. Però jo crec que avui dia, cada cop amb els coneixements que tenim, els coneixements tècnics i l'experimentació, ja que l'IRTA o altres centres de recerca també s'estan enfocant a millorar els coneixements en agricultura ecològica. Sembla que van arribant més preguntes per mi. Quan l'arbre de non-parell arribi al seu volum màxim, creieu que seguirà invertint en vegetatiu i no canviarà a invertir en productiu? Bé, aquesta és una de les claus. Sens dubte que aquelles varietats més vigoroses els primers anys van més a fusta. Hem vist que les varietats americanes són molt més erectes, tenen molt més vigor i fan més ràpid aquest volum, però per contra, com si diguéssim, els entrenusos són més llargs. Sí, en general, amb màxima producció, quan hi haurà elevats quantitats productives o quantitats d'ametlla, el que fa és equilibrar la part vegetativa i la part productiva i creiem que sí que anirà a tendir a produir. La qüestió és veure quin serà aquest topall productiu d'aquestes varietats respecte a les varietats espanyoles. En aquest moment, qui ha entrat més aviat a produir? Monterrey. Monterrey ha estat la varietat que potser el primer any va ser fluix, però després ha tingut els valors molt més elevats productius. I Bairo hem vist que és la segona varietat. Bé, això són els 3 primers anys, que és la precocitat d'entrada en producció que diem, però ara ens faltarà estudiar els anys de plena producció. Bé, una altra pregunta per mi, sembla que totes les preguntes d'avui vagin. Quan creieu que entraran noves varietats al mercat? Bé, això no deixa de ser una incògnita. Dir-vos que des d'IRTA estem treballant a l'obtenció de noves varietats que provenen del programa de millora de l'IRTA. El programa de millora cada any estem fent creuaments amb nous objectius. Fins ara era l'autofertilitat, la floració tardana. Cada cop incorporem el tema de tolerància a malalties, incorporem el tema de la qualitat que ens ha parlat l'Íñigo i creiem que en els propers anys podrem traure aquestes varietats. Què succeeix? Que aquestes noves varietats han d'aportar molt més del que hi ha. I en aquest moment, amb les varietats actuals, tant les de l'IRTA com altres centres de recerca, jo crec que tenim floració tardana, autofertilitat i producció molt elevada. En el cas de l'IRTA tenim alguna selecció avançada que estem pensant de ficar-la al mercat. Per què? Perquè ens aportarà una floració extratardana per poder escapar de les gelades en zones fredes i una varietat extremadament productiva i tolerant a certes malalties. Si us sembla bé, veiem que les preguntes van arribant. Deixem una estona, que hi ha alguna pregunta més. Comenten des de direcció que ja no hi ha pregunta més. Si us sembla bé, donaríem per acabada la jornada d'avui. Agrair-vos a tots la vostra presència, esperem que us hagi agradat. Esperem que l'any que ve puguem tornar a realitzar la jornada a les nostres millors condicions, que és a camp, i esperem que el tema Covid baixi i ens permeti l'any que ve poder estar a les Borges Blanques. Moltes gràcies a tots. Benvinguts a la Setmana Fructícola.